Bon Repòs i Mirambell ha invertit els diners rebuts del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles en l'accessibilitat dels banys dels edificis municipals, una qüestió essencial per al municipi, segons han explicat des del govern municipal, durant la visita a les actuacions. Les inversions que hem mostrat al president, encara que siguin tot banys, per a nosaltres és molt important haver aconseguit que tots siguin accessibles. En Bon Repòs i Mirambell tenim moltíssima sensibilitat per l'accessibilitat. Tenim un company tetraplègic com és Jesús i entenem que si Bon Repòs i Mirambell no... No té sensibilitat quin municipi ho ha de tindre i hem invertit tot el Pla d'inversions financerament sostenibles en adaptar tots els bancs de, del municipi que no estaven adaptats, alguns ja estaven adaptats. La veritat és que pot aparèixer així d'entrada que no és una inversió atractiva, però per a nosaltres és importantíssima i estem molt satisfets. En aquest sentit, l'alcalde de la població Rubén Rodríguez ha volgut agrair a la nova Diputació aquest pla d'inversions financerament sostenibles que ha permès dur a terme aquestes obres que milloren la vida dels veïns i veïnes. agradecer estas inversiones a los municipios como buen y Mirambe porque son auténticos balones de, de oxígeno que con ello podemos funcionar y podemos hacer cosas que por nuestros pocos medios pues no no podemos solucionarlo, así que muchísimas gràcies. El president Jorge Rodríguez ha destacat aposta de la nova diputació pel municipalisme i en especial per les poblacions més menudes. Des de la Diputació de València sabeu que si de alguna manera hem tingut algo clar era i s'ha necessitat de apostar clarament pel municipalisme, molt especialment pels municipis més menuts, no? I per tant, que no hi haguera ningú que que diguem, tinguera que acabar triant el seu lloc com viure per una falta de serveis o altres. Nosaltres som d'aquells que opinem que la gent que poder viure allà on vol i allà on vol té que poder tindre un, un nivell de vida, no? una certa capacitat de vida. En aquest cas, a través del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles, el que s'ha fet és pues, millorar una sèrie de, de quartos de bany, en aquest cas, que era el que, lo que estava en pitjors condicions i nosaltres, aquesta obsessió sempre s'ha sigut de tractar de que la gent tingui una, una qualitat. No? D'altra banda, en la seua visita a Bonrepòs, Rodríguez s'ha compromès a signar un conveni singular perquè el camp de gest artificial siga una realitat. Jo crec que l'obligació d'un alcalde i d'una alcaldessa és demanar a la resta d'administracions que, que s'impliquen en, en el seu poble, que s'impliquen en el seu municipi, i això és el que ha fet avui també l'alcalde de, de Bonrepòs i Mirambell, apostant en aquest cas per, per un nou camp de gest artificial. És una demanda del de, de poble que fa molts i molts anys que, que estava fent-se, i el que té és el compromís de la Diputació de València de que es firmarà un conveni singular per tal que aquest camp d'eixos artificials sigui una realitat quant abans i quant abans doncs, el poble pugui disfrutar d'ell. A través del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles, Bon Repòs i Mirambell ha rebut 50.000 euros.